per tal que s'imposi una resolució democràtica dels conflictes i s'avanci en els ideals de treball, de la llibertat, de l'amistat i de l'agermanament de tots els pobles del món. Moltes gràcies per la vostra assistència. Molt bé. Si no hi ha alguna intervenció d'algun regidor o algun grup, els grups municipals presents, no? Per tant, si us sembla, procediríem a votació. Vots a favor de la proposta d'aprovació, si s'escau, de la moció de declaració municipal d'independència de Catalunya? Vots a favor? Doncs, aquesta moció queda aprovat per